tercer dia de confinament i ja no puc més, he baixat a tocar el piano i no tinc piano, sé fer el cubo de Rubik amb els ulls embenats i crec que ja he recuperat la meva virginitat. A veure si els testimonis d'avui ho porten millor que jo. Endavant. Confinats. Albert, 20 anys, de Rubí, es troba confinat a Sant Feliu, a casa de la seva parella. Crec que això s'acabarà allargant almenys un parell de setmanes més, però el que fa por és que es torni a repetir després. Juliana, 21 anys, viu a Barcelona, però es troba confinada a Cardedeu amb la seva família. I aquí no tinc mascota, però a Barcelona tinc un hàmster que he deixat sol i que probablement es morirà. La meva mare diu que això durarà com un any sencer. Jo espero que un mes i pico. Jo l'únic que demano és que per Sant Jordi pugui sortir al carrer, per favor. Joan, 20 anys, de Reus, on es troba confinat amb els seus pares i la seva germana. Tot això crec que durarà com a mínim 4 setmanes, veig jo, com a mínim. Aquesta penya fa que ara l'està gestionant la situació com a mínim millor que jo. Anem a veure quina és la seva rutina. Avui el primer que he fet és assistir a una classe online de la uni i la veritat és que m'ha semblat bastant útil. No tots els professors ho fan i crec que seria bé que ho féssim. Dutxar-me i esmorzar, com un dia normal. Doncs el primer que he fet quan m'he llevat, que m'he llevat a les 7 del matí, ha estat fer esport. Moure'm una mica, eh? Moure el cos. A veure si volen fer o aprendre alguna cosa durant aquests dies. El primer, acabar els treballs de la uni, que s'han d'entrar online. Doncs seguim la feina de la uni, perquè ens han dit que no hi ha classes, però que hem de seguir avançant a Mari al mateix ritme. Fent feina a casa, fent feina del col·le, fent feina de la feina, com pugui. I un factor determinant, la por. Reconec que no tenia tanta por dies enrere, però això ha avançat d'una manera que ara sí que s'ha posat seriós. No tinc por, però sí que estic una mica angoixada i de vegades una mica trista perquè enyoro els meus amics. Però bueno, en general bé. De por en general no en tinc gaire. Sobre potser el que em fa més por és que això s'allargui bastant. Interrogatori íntim. Especial confinat. Tens algun amic o familiar infectat? Si comptes que el Quim Torra no és amic meu, no tinc cap amic infectat. Ni tampoc cap familiar. Que jo sàpiga no. Ara, també dic que ningú s'ha fet la prova. Crec que tinc un familiar infectat, al que m'estimo molt, a Madrid, que allà la situació és bastant dura. No està confirmat, però bueno, sí que em fa una miqueta de cosa, espero que no sigui res. Quants cops et dutxes a la setmana? Entre 5 i 7, ara més aviat 7. Em dutxo cada dia. Em dutxo absolutament cada dia, podria dir que em dutxo més que abans i tot. Quin és l'últim llibre que has llegit? Tota la veritat, que és una crònica dels dies decisius del procés. L'últim llibre que m'he llegit és La supèrbia, de Jordi Graupera. L'últim llibre que he llegit no el tinc aquí, però es diu Homefront. Quan fa de la teva última relació sexual? 6 dies. Fa 2 mesos. Aquest matí. I quin va ser el darrer cop que vas plorar? Va ser fa 3 o 4 setmanes, però de felicitat, per sort. Doncs ahir, perquè m'enyorava molt dels meus amics. Al gener, per l'estrès dels exàmens, però no n'estic segur si vaig arribar a plorar. O si ha sigut l'últim cop. I per acabar, i aprofitant que durant aquests dies de confinament m'he tret la carrera de Medicina, us porto al Diagnosi Express. Tens mal de cap? No. No tinc mal de cap? No tinc mal de cap. Tens mal de coll? No. Ni tinc mal de coll. No tinc mal de coll. Malestar general? No. Em trobo bé, en general. Tinc una mica de malestar general perquè tinc molta al·lèrgia. Llavors tot el rato estic com esternudant molt, tinc molt de moc. Febre? Ho acabo de comprovar. 36 en 4. Febre, tampoc en tinc. Estic a 35,4. Literalment frozen. No tinc febre, però ahir al matí sí que em feia una miqueta de mal al cap i em vaig espantar. Quin és el teu estat global? Un 9 de 10. Un 8, diria. De moment un 10. Esperem a que passen els dies. Senyora i senyore, això serà llarguíssim, llarguíssim, etern. Però ens en sortirem. Fins la propera.